Joana Biarnés va ser una pionera en un món d'homes que va obrir camí a les futures generacions de dones fotoperiodistes. Ara se n'acaba de publicar una biografia. No serà fàcil, escrita per Jordi Rovira, codirector del documental Joana Biarnés, una entre tots. Aquest treball, coproduït pel programa Sense Ficció de TV3, la va donar a conèixer al gran públic. El llibre recull tot el que no es va poder mostrar al documental i inclou material inèdit. En aquesta caixa s'hi acumulen 5 anys de feina i d'investigació. El periodista Jordi Rovira la torna avui al també periodista Jean-Michel Bamberger, marit i company durant més de 50 anys de Joana Biarnés. La seva ajuda ha estat indispensable per acabar la biografia d'aquesta pionera del fotoperiodisme, que Jordi Rovira tot just havia començat a treballar quan Joana Biarnés va morir sobtadament el 2018. Aquests documents han permès posar ordre als records. En això, la documentació, les factures, les anotacions que la Joana feia de molts dels articles que feia, de les col·laboracions que feia, diferents publicacacions, a part de Pueblo, que és on va treballar més, això em va permetre resseguir, buscar els articles originals. Mira, esta factura del Maurice de París me ayudó a situar en la famosa anécdota que era desconocida de Dalí con Juana en París, cuando hizo unas fotos en una sesión totalmente surrealista. Material inèdit o que no es va poder encabir en el documental Joana Biarnés, una entre tots, que la va descobrir per al gran públic. Aproximadament el 80% del llibre és inèdit, material amb anècdotes amb Rita Hayworth, Luis Buñuel, Serrat, Cela, Suárez, quantitat de viatges que va fer pel món que no es coneixia. Al final, no sé si él conocía más a Juana que yo. Ejemplo, yo jamás había logrado saber cuál era el nombre de su segundo novio. I ho ha sabut amb el llibre, però també hi ha històries que l'impliquen directament, com aquesta fotografia on se'l veu entrevistant els Beatles a Barcelona. Va aprofitar que la Joana havia aconseguit colar-se a l'habitació del grup a l'Hotel Palace per entrar-hi també amb un tècnic de la cadena SER on treballava. Nunca se radió, puesto que en aquel entonces las autoridades no querían saber nada, que estos niños con el pelo loco, no. Frenaran todo, absolutamente todo. No serà fàcil, és un retrat exhaustiu d'una dona que va viure contracorrent en un món d'homes i que pren el títol de la frase que li va dir el seu pare quan va començar en la professió. Però Joana Biarnés, armada amb la seva càmera, va disparar contra tots els prejudicis de l'època en una vida de pel·lícula. Si la Joana fos americana, Netflix tindria una sèrie. Dicen los especialistas, si una biografía es buena, cuando se lee como si fuera una novela. Es el caso de este libro.